Al final, després de tot això, jo m'he trobat en la desagradable sorpresa de que en el diari ho fiquen de la manera que es pareix, dit per no sé qui, perquè jo no ho sé, ni m'importa, perquè el diari pot treure la notícia i la trau moltes vegades sempre en plan pejoratiu per a aquell gent i diu, Botella no puc pagar, Botella no tiene diners per pagar la nòmina, senyor interventor, si té que pagar Botella, agarres vostè perquè no està per això. Botella no paga la nòmina, Botella no paga millor l'extraordinària i probablement llevarà 180 euros de productivitat. Bueno, pues el Ayuntamiento de Calafell està millor dit, ha pagat la nòmina i l'extraordinària en el dia d'avui. I els 180 euros no s'han pogut pagar per dificultats tècniques i dit això, este matí, després de llegir el diari, doncs si han dit que anem a fer o que anem a debatre i fiquen aquests titulars i me donen la nòmina. A les 9 ja estava, quina hora el senyor interventor? Les 10? A les 8? Igual, immediatament, la nòmina, jo estic a les 8 i tenia moltes ganes, no ho havia dit a vostè. Dic, doncs jo no, mira, no tinc ganes de firmar-la, no tenia ninguna gana. Perquè després de que t'han arreat en el diari, doncs quasi és millor aquesta nòmina, ja que m'han castigat i m'han xusgat i m'han donat la sentència, i aquesta nòmina se queda uns poquetes dies dins del banc, funciona i mos repercuteix en uns interessos para el resto para la caixa del Ayuntament, i tots vostès i nosaltres cobrem el dia 29. Perquè realment estava, perdón, me lo pedía el cuerpo y me lo pedía el alma.